Els grans dies de la festa del Corpus Christi de València s'han celebrat amb èxit, des del trasllat de les roques fins a la processó del Corpus. Si hi ha un acte que cal destacar, seria la cavalcada del convit, on el capellà de les roques anuncia i invita a tots els assistents a gaudir de la processó del Corpus. El capellà de les roques era el retor de l'Ajuntament, era beneficiat de l'Ajuntament i tenia la missió de convidar a tot el poble a gaudir de la festa del Corpus. I és el que fem, simplement indicar que a les 7 de la vesprada eixirà la processó i convidem a tots els pobles, estants, habitants i visitants, a que participin, tot per la glòria de Déu i de la Santíssima Eucaristia. És una... primer que és molt antic, és la... puga ser la festa més antiga de València, i després perquè s'ha mantès, que això és molt important durant molts, molts anys. I bueno, esta part és molt important perquè és la cavalgada del convit, i en realitat esta part del matí el capellà de les roques és el que eixia a congregar a tot el món de València i a convidar-los a que vingueren a lo que seria per la vesprada la provessó. Entonces esta és una part un poc més lúdica, on eixen les dansetes dels xiquets i tornen a eixir els nanos i els gegants, un poquet. I després ja per la vespre és quan és la festa grossa i després la provessó. Durant el recorregut, que va començar a la plaça de Manises i va acabar al Palau Arquebisbal, els assistents van tenir l'oportunitat de descobrir la cultura popular valenciana a través de personatges històrics com la Moma i els set pecats capitals, els cabuts, la dansa dels cavallets o moret o els ballarins de la magrana, entre altres. Bueno, la Moma representa la virtut que està en lluita en els set pecats capitals. Cadascú dels momos som un pecat, la soberbia, la gola, tots els pecats que se consideren capitals. És el precedent de la festa grossa, perquè molts anys ha sigut, abans que les falles, la festa grossa de València, el Corpus Christi. Això és l'important, que la gent gaudisca de les nostres tradicions. La dansa de la mangrana, que és una de les més antigues que se feien en la cavalgata del convit, que era una dansa de primavera, en honor a la sagrada forma, que se le fa en honor en la mangrana quan s'obri, és un fruit, entonces, quan s'obri és el càlis, entonces, és en homenatge a això. Entonces, se feia en la cabalgata del convit, quan se n'anava la gent que pagava la processó, en els nanos, se n'anava els nanos i la mangrana, per a fer l'honor a la gent de poders que pagava, que soltava els diners per a la processó, i entonces el que se llamava de ballar els nanos, ballaven els nanos i la mangrana. És una cavalgada que n'hi ha anys que no s'ha fet, i uns altres que sí, però des de l'època dels anys 70, finals dels 70 fins ara, se fa exactament igual que se feia ja molt antic. Bueno, somos la Virgen y San José, estamos un poco en la huida, y nada, es representativo porque es un personaje que todos los niños conocen, que se emocionan muchas veces al verlo pasar, y bueno, y es bonito esto. Un esdeveniment dels més esperats per als valencians i per als visitants.